Una dona de 54 anys d'edat i veïna de l'Ametlla de Merola podria ser la darrera víctima de violència de gènere del país. Els Mossos d'Esquadra han estat alertats a 3:15 del migdia pel germà de la víctima que ha trobat el cos sense vida de la dona a casa seva. Els Mossos busquen ara el seu marit. L'alcalde de Castellar de Nuc, Josep Orriols, publica una carta on expressa el seu agraïment a la Generalitat de Catalunya per la gestió i posada en funcionament del tren del ciment. Aquest agraïment arriba després que Castellar de Nuc cedeixi definitivament els terrenys del Clot del Moro a la Generalitat per 240.000 euros. El dia 7 de gener es podrà tornar a veure una nova representació del pessebre vivent de Vilandeny. En serà l'última de la temporada. El pessebre és d'estil pagès i el fa possible als habitants de Vilandeny, Gargallà, Sorba i Montmajor. Els Mossos d'Esquadra investiguen la mort d'una dona veïna de l'Ametlla de Merola que ha estat trobada morta aquest matí per un germà de la víctima. La dona de 54 anys d'edat vivia a la casa de Cal Puntes, situada just a la rotonda d'entrada a l'Ametlla de Merola. Presumptament, i segons algunes informacions, a primera hora del matí un germà de la víctima ha trucat a casa i ha demanat per ella. El marit ha respost que no es trobava bé. El familiar no ha donat credibilitat a aquesta versió i s'ha desplaçat a la casa on ha trobat el cos sense vida de la seva germana de nom Antònia. Alertats els Mossos d'Esquadra a 3:15 del migdia, s'ha iniciat una recerca per poder trobar a la parella de la víctima, de moment sense resultat positiu. El cadàver de la dona ha estat traslladat al tanatori de Navàs, on es realitzarà l'autòpsia, que haurà de determinar les causes de la mort. De confirmar-se, es tractaria d'un nou cas de violència de gènere dins de l'entorn familiar, una xacra que sembla que no té fi. L'alcalde de Castellar de Nuc, Josep Orriols, expressa a través d'una carta el seu agraïment a la Generalitat de Catalunya per la gestió i eficàcia en la posada en funcionament i manteniment del tren del ciment de la Pobla de Lillet a Castellar de Nuc. La carta d'agraïment de l'alcalde arriba just quan fa 15 dies que s'ha signat el conveni de cessió dels terrenys i instal·lacions del Clot del Moro, que eren propietat de l'Ajuntament de Castellar de Nuc i que ara passen a ser de la Generalitat gràcies a l'abonament en diferents parts de 240.000 euros. Precisament la propietat dels terrenys i el benefici que en van treure d'ells diferents persones sense llicència municipal va portar el tema als tribunals. L'alcalde Josep Orriols va aconseguir que la justícia li donés la raó sobre la decisió de l'Ajuntament de tancar l'escola de restauració de vehicles del transport. Després de gairebé 10 anys, la Generalitat i l'Ajuntament ja s'han posat d'acord i han signat aquest conveni de col·laboració, que és una bona solució per les dues parts. Orriols agraeix la col·laboració prestada pels actuals gestors de la Generalitat, així com els anteriors, on ja es va planificar la solució que ara ha arribat. Les festes de Nadal s'acabaran en pocs dies i esperant els Reis encara podem ser partíceps d'una proposta de verga comercial que es va fer el dia 23 a la plaça Viladomat, on es va instal·lar el cagatió més gran de la comarca. El showman berguedà Dani Màgic va ser l'encarregat de conduir l'espectacle muntat al voltant del cagatió proposat per Berga Comercial per amenitzar les compres d'aquest Nadal per les botigues associades. No ha estat l'única proposta de Berga Comercial per aquest Nadal. Encara es poden veure, entre d'altres, els màpings instal·lats en tres zones de la ciutat. Després de Reis serà el moment de fer balanç a la campanya nadalenca que ja s'acaba. Vilandeny farà possible el dia 7 de gener la segona i última de les representacions del pessebre vivent que cada any posen en marxa els veïns de la zona. Aquesta és una de les curiositats del pessebre vivent que està ambientat en tot el que envolta la pagesia catalana. Les persones que fan possible la representació són de pobles com Vilandeny, Gargallà, Sorba i Montmajor. Per Nadal s'uneixen i tots a una fan un dels pessebres més espectaculars de la zona. La representació serà a les 7 i a les 8 de la tarda.
Acabarà amb torrades, amb all i oli de codony i cansalada a la brasa. Ses majestats, els Reis de l'Orient seran rebuts a Berga amb més il·luminació i guarniments que l'any anterior. Els responsables de l'Ajuntament van detectar que les carrosses quedaven una mica sèries i s'han decidit a canviar-les una mica. El que no canvia és el recorregut que s'iniciarà a 6:15 de la tarda a la plaça Guernica, al costat del Parc de Bombers. Ses majestats han confirmat avui, via fax, que vindran a la ciutat amb unes 200 persones que seran les encarregades d'acompanyar-los pels carrers fins a l'Ajuntament de la ciutat, on l'alcalde els lliurarà les claus. Televisió del Berguedà un any més es posa al costat de les nostres tradicions i farà possible l'emissió en directe de la cavalcada a partir de 6:00 de la tarda amb imatges de la visita de Ses Majestats a la residència de les Germanetes. També podrem escoltar la carta als Reis dels regidors de l'Ajuntament de Berga i l'alcalde i altres imatges que seran del tot espectaculars. L'emissió per Televisió del Berguedà es fa possible gràcies als nostres patrocinadors. Recordem, doncs, que l'emissió s'iniciarà 6:00 de la tarda. Per aquesta emissió de la Cavalcada de Reis 2012, demà no s'emetrà l'informatiu de la Televisió del Berguedà. Bon Reis!